I moment de repassar l'actualitat de la ciutat. Avui ens acompanya el Fernando Carrera, president del grup municipal socialista. Bona tarda. Què tal? Bona tarda. Espero que no s'hagi espantat sentint-nos parlar de clítoris. No, no, no. Jo tinc pocs temes tabú. Això està bé, això és important en política, parlar de tot. Bé, nosaltres avui començarem parlant de seguretat, que és una de les qüestions que ha estat notícia aquesta setmana, després de conèixer la comparació del primer trimestre pel que fa a aquesta criminalitat a Badalona en comparació amb el trimestre del 2023, i aquest primer trimestre del 24, segon dades de l'interior, no han estat massa bones per Badalona perquè ha pujat la criminalitat un 15%, sí. Cosa que, de fet, ja ha estat motiu d'unes declaracions que ha fet, per exemple, el senyor Fernando Carrera. Sí, nosaltres creiem, hi ha una dada objectiva, vull dir, una realitat, que és la pujada de delictes. Hi ha una cosa curiosa, que és el fet de trobar que l'Ajuntament, tot i que normalment s'han fet notes de premsa per avaluar quin ha estat el resultat d'aquestes estadístiques, no l'han fet, sembla que vulguin amagar dades, però això no és el més preocupant, sinó que és el moment en què tu assenyales que les coses no van bé, és a dir, que la recepta Albiol no funciona en matèria de seguretat, podríem dir que la recepta de la Núria Parlon sí funciona a Santa Coloma, a Badalona sembla que no, i quan tu fas aquesta lectura, que és de dades objectives, la resposta és tan ambigua com dir s'ha de donar confiança a la Guàrdia Urbana. S'ha d'apostar per la Guàrdia Urbana, això és el que diuen. I a nosaltres ens sobta, perquè apostar per la Guàrdia Urbana, evidentment, no és començar la reforma de la comissaria pel despatx del regidor. Apostar per la Guàrdia Urbana no és tenir la Guàrdia Urbana sense paper per recollir denúncies, sense talonaris per multar, sense les eines suficients, sense contracte per netejar els cotxes... Per tant, tenim una situació de la Guàrdia Urbana molt dolenta i el que voldríem sentir per part del govern és... En primer lloc, una assumpció de realitat i, en segon lloc, una proposta per tal de canviar-ho, no? I quina és la recepta del PSC per capgirar aquestes dades? Bueno, la recepta ara mateix a Badalona, desgraciadament, no l'ha de donar el PSC, l'ha de donar el Partit Popular, que és qui governa. La recepta del PSC la veiem aplicada a d'altres municipis, a uns amb més d'èxit que d'altres, això és evident. Però què es fa a Santa Coloma que no es fa aquí, per exemple? Per començar a tenir la Guàrdia Urbana en unes condicions decents i no precàries. Per seguir, posar com a prioritat millorar les condicions de la Guàrdia Urbana i no millorar les condicions del regidor. I, per últim, una coordinació com Déu mana amb la resta de cossos policials. Jo crec que és de calaix, és de sentit comú. Desgraciadament, a Badalona no necessitem encara començar a parlar d'altres fórmules que no siguin la de millorar les eines que té la Guàrdia Urbana. L'augment de criminalitat és atribuïble, entenc, a la Guàrdia Urbana, també a Mossos d'Esquadra? Evidentment, la coordinació ha de ser amb Mossos d'Esquadra i qui té la competència en aquest tema és Mossos d'Esquadra. Ara bé, recordem que tenim un govern que va arribar aquí dient que la seguretat era la màxima prioritat. I amb 18 regidors, desgraciadament, no han sigut capaços de donar-li la volta. No sabem si és que no es coordinen prou bé amb Mossos d'Esquadra, no sabem si és que no han fet la diagnosi correcta. El que sí que sabem és que han arribat 17 motos, això ja ho sabem, però també sabem que els agents no tenen cascos per poder portar les motos, la qual cosa és una miqueta la paradoxa que explica quina és la realitat en la que es troba en aquests moments aquest govern i la Guàrdia Urbana. Avui el govern treu pit, per exemple, d'haver evitat una ocupació, al fons 13. Sí, i a mi que es facin aquestes coses em preocupa, perquè aquí s'està fent política de l'ocupació i no política en contra de l'ocupació, i m'explico. És a dir, traslladar avui a bombo i platillo el fet que s'hagi aturat una ocupació, de forma errada, a més, perquè es diu el govern municipal ha aturat una ocupació. No, la Guàrdia Urbana ha aturat una ocupació, però clar, quines són les dades en matèria d'ocupació? Aquesta és la cosa que hauríem de mirar per veure si la recepta funciona o no. Llavors, quan tu tens 317 ocupacions consumades des del dia en què entren al govern fins al mes de març, és evident que tens un problema. És a dir, 317 ocupacions consumades. Aquest és el balanç del govern d'Albiol i la regidoria antiocupacions. Per tant, treure pit de parar-ne una, a mi em sembla vergonyós. Fins i tot aquesta dada que diuen d'aquelles 100 ocupacions que diuen que han parat, quan en realitat no és més que comptar les temptatives, perquè tothom ens entengui. És quan intenten ocupar un pis i no ho aconsegueixen. Llavors el govern diu, hem parat 100 ocupacions. No, hi ha hagut 100 temptatives i 317 ocupacions consumades. Aquest és el balanç. Aquestes 317 ocupacions són dades que entenc que vostè coneix a través dels Mossos d'Esquadra o d'Interior? No, no, jo, una de les meves feines és preguntar al govern. Jo vaig preguntar que em donessin xifres oficials d'ocupacions. Del govern de Badalona. Del govern d'aquesta ciutat. 317. No sabem si són moltes o poques comparat amb d'altres ciutats. Home, jo crec que si parlem... També és cert que són dades del 2022 o 2023, Badalona ja estava en el top three de les ciutats on hi havia més ocupacions a Catalunya. Sí, sí, desgraciadament sí, desgraciadament se n'ha fet política d'això, en lloc, insisteixo, en lloc de fer política sobre això, s'ha fet política d'això, i la realitat és que les dades no milloren. És a dir, perquè la gent ens entengui, 30 ocupacions al mes, més de 30 ocupacions al mes, és una autèntica bajanada. Per tant, li hem de donar la raó a l'alcalde en una cosa. Hi ha un fet
que són moltes ocupacions. La recepta del senyor alcalde fins ara no ha funcionat i el que ens agradaria és que funcionés i, sobretot, que tinguessin el coratge, jo ho faig a vegades, sobre la feina que s'ha fet en el passat des del meu partit, d'agafar i dir, s'ha fet així, no ha funcionat, s'ha de replantejar. I això és el que els demanem. Per altra banda, de vostès també van dir que hi havia hagut, o que el govern havia mentit perquè fa el nombre d'agents de l'Urbana que van treballar la nit de la cremada, sí, del dimoni. Expliqui-m'ho això. Bueno, és senzill. Miri, l'Ajuntament està caient en l'error, jo crec, de fer servir el Departament de Comunicació com un departament de propaganda, no? Perquè en el moment en què tu poses un cartell i dius esta noche protegemos tu seguridad i poses un gràfic on posa que hi haurà 113 agents de la Guàrdia Urbana en la nit de la cremada del dimoni, el primer que has de fer és constatar si això és cert o no. Nosaltres vam tenir accés a dades oficials i vam veure que hi havia 42 agents a la nit. Per tant, de 42 a 113 hi ha un marge enorme, no? El que em va sobtar és la resposta del govern. Jo, el regidor de Seguretat i jo crec que hauríem de seure un dia per posar-nos d'acord amb més coses, perquè el senyor va dir que les dades que estaven donant eren certes. És a dir, ens va donar la raó. El que passa que deia que si sumaves tots els agents que hi havia, donaven 113. Tampoc és cert. És a dir, a vegades sembla que aquest govern ni el de sumar acaba sortint del tot. Però la realitat és que van mentir fent un ús directe del que és el seu departament de comunicació, que no és el seu, que és el de tots, és el de l'Ajuntament, i a mi això em dol especialment. Vostè això va dir-ho en una entrevista a la ràdio, això de que s'estava fent un ús, com li diu vostè, propagandístic o partidista, sí, del departament de comunicació. Vaig canviant segons el dia. I en té d'altres exemples? Tenim d'altres exemples, evidentment. Per exemple, quan tu fas servir gràfics en colors diferents en funció de l'any, en funció de qui governa, doncs és evident que té una intencionalitat política, no una intencionalitat informativa. I podríem anar traient diferents notes de premsa que es fan amb una clara línia totalment política, no? Quan creiem que el que s'ha de fer és informar els ciutadans. Desgraciadament, del que han d'informar els ciutadans no els informen. Per exemple, de les dades de criminalitat. D'això no hem llegit nota de premsa. Però quan poden fer política amb el contingut que troben, doncs això ho fan, no? I per tant, a mi, ja insisteixo, em sobta i em dol, perquè crec que l'ús de la informació és un d'aquells usos amb els que has d'anar amb més cura, no? I no s'està tractant amb cura. Sortim un moment de Badalona, però no, perquè estem molt pendents de com es constitueix el nou govern de la Generalitat, si és que s'arriba a constituir, si és amb Salvador Illa com a president, que és qui sembla que té més opcions o no. En tot cas, si Salvador Illa és president de la Generalitat, la consellera d'Interior serà Núria Parlon. Per tant, suposo que hi haurà una bona comunicació entre l'exalcaldessa Santa Coloma i Badalona, veurem què pot passar. I si és cert que entre els nous parlamentaris, que per cert n'hi ha més diputats de Badalona que mai, una d'elles serà Andrea Zapata, sí, que és del seu partit. No sé què espera vostè o què creu que podem esperar d'un govern si és que Salvador Illa acaba sent president. A veure, aquí, diverses coses. La primera, parlaves de la Núria Parlon, tota la confiança del món tenint en compte quina és la tasca que ha fet a Santa Coloma. Per tant, si som capaços d'extrapolar aquesta tasca que ha fet a la tasca que ho pot fer des del govern de la Generalitat, crec que és una molt bona notícia per tot Catalunya. A partir d'aquí, sobre el que em deies del paper de l'Andrea, jo a l'Andrea, tothom ho sap i ho he dit a diferents entrevistes, li tinc molt de carinyo perquè sé que ho farà molt bé. És una noia que ha estat treballant aquí, que està treballant amb mi a dia d'avui i que sé com treballa i sé com s'estima Badalona. I aquest, doncs, és un paper rellevant que pot tenir dintre del grup parlamentari. Si acabem governant, que tot apunta que podria ser, doncs encara millor, no? A mi el que em preocupa de la composició del nou Parlament, i ho he dit en moltes ocasions, és la presència de dos tinents d'alcalde dintre de, bueno, com a parlamentaris, no? Perquè jo entenc que una ciutat que està en la situació en la qual es troba Badalona a dia d'avui necessita que els tinents d'alcalde, és a dir, les persones que dirigeixen les diferents àrees d'aquesta ciutat, estiguin dedicades al 100%, i a mi això em preocupa especialment. Tornem a Badalona, perquè haurem de veure si finalment el 10 de juny es constitueix el Parlament, haurem de veure en els propers dies si finalment Salvador Illa és o no president, perquè pot canviar molt també doncs, tot això que estem parlant, però sí que aquest dia està notícia, de fet avui l'han entrevistat a la ràdio, el nou gerent de l'Ajuntament, que és Jofre Clofent Calçapeu, que és llicenciat en dret i funcionari de carrera de l'administració local i que ha treballat doncs, en diversos ajuntaments, entre els quals Badalona, per cert, i no sé vostè què n'espera d'aquest gerent, que fa, per cert, molts anys que s'espera, perquè això va començar amb una comissió de modernització 2019, si no m'equivoco, és a dir, fa molts anys. Aviam, jo crec que hem de ser realistes amb el que és la figura del gerent, és a dir, una figura d'un gerent a un ajuntament com Badalona és necessària, sense cap tipus de dubte. De fet, hauríem de reforçar l'estructura administrativa, com han fet altres ajuntaments, per tal que funcioni. El punt de partida és molt, molt, molt dolent. I, per tant, aquí hem d'alertar d'una cosa. De la mateixa manera que no hi havia receptes màgiques en tema de seguretat, per més que l'alcalde ho hagués repetit en 500 ocasions, la realitat és la mateixa. És a dir, posar una figura nova no resoldrà tots els problemes estructurals que té aquest ajuntament. Ara, és una peça rellevant, sens dubte. Ara, jo he sentit algunes declaracions en les que sembla, no, que jo començaré a dir, es començarà a notar molt ràpid.
jo tinc els meus dubtes. Les maquinàries dels ajuntaments no es canvien de la nit al dia. I, per tant, jo el que li desitjo és tots els encerts del món, perquè ho necessita la ciutat, però no em sentiran dir que això serà una, pràcticament una recepta màgica en absolut. Jo no sé si una nova o una gestió més eficient, més eficaç de l'Ajuntament hagués evitat el que va passar amb Can Bofill, perquè el que almenys argumenta el govern és que s'ha hagut de tancar aquest contracte amb la cooperativa que el tirava endavant, entre d'altres raons, perquè hi havia un deute amb aquesta cooperativa i per no sé quina qüestió legal, burocràtica, que ha fet que s'hagi decidit tancar el servei. Mira, jo amb aquest tema, i ho vaig dir a plenari i ho crec fermament, dos coses que són rellevants. La primera, quan les coses comencen malament, acaben malament. I el començament de tota aquesta història va començar malament, no? I ho sabem, sense contracte, sense possibilitat de regular les coses com cal. Després hem d'entonar també el mea culpa per les coses que no s'han fet bé dins d'aquest ajuntament, i crec que aquí hem sigut partícips absolutament tots, i el que és rellevant és mirar a futur, és a dir, què passa a partir d'ara, no? De la Generalitat diuen que va haver-hi l'opció de prorrogar el servei durant 6 mesos per tal de tenir temps de licitar i fer les coses en condicions. Quin és el problema? Quan apareixen les prioritats. I, desgraciadament, la prioritat d'aquest govern no és en absolut la pervivència d'aquest servei. I per què ho dic? Perquè ho vaig preguntar en dues ocasions en una resposta de sí o no a la senyora Rosa de l'Amo. Vaig dir, més enllà del que hagi succeït, més enllà de l'argument ridícul que jo vaig sentir de treure pit, porque esto lo hicimos nosotros, que me sembla molt bé, la pregunta de veritat és, hi ha voluntat de continuïtat d'aquest servei, sí o no? Ho vaig preguntar en dues ocasions. La resposta no va arribar mai. Per tant, sembla meridianament clar que el Partit Popular no vol aquest servei. I més encara, quan ens adonem que ara mateix tenim 45 persones dormint al carrer, dormint a la plaça de la Vila, en una situació que ens hauria de colpir a tots i que, de debò, o sigui, a mi m'esgarrifa aquesta situació. Per tant, aquí hi ha un problema tècnic. Doncs probablement hi ha problemes tècnics. Ara, hi ha un problema de determinació política, sense cap tipus de dubte. I tot el més són excuses. És una resposta de sí o no. I pel moment no n'hi ha. Per tant, solucions? La solució és posar-se a treballar i haver acceptat el que deia la Generalitat. És més, si la Generalitat no ho faria, havia de demanar-ho. Però sabem que hi havia bona voluntat per part de la Generalitat. I per tant, escolta, aquí s'hauran de donar moltes explicacions de si aquesta oferta estava sobre la taula, com ens ha dit la Generalitat, i que per cert el govern diu que no. Si és cert que estava sobre la taula, el govern té una responsabilitat encara més fort sobre tota aquesta gent que ara mateix està dormint als nostres carrers. Última pregunta, última qüestió abans d'acabar. La plataforma Defensem Galarnús va fer una piulada que deia: primera reunión con el PSC de Badalona después de más de 2 años de la existencia de la plataforma. Fernando Carrera ha mostrado voluntad en gestionar una propuesta de permuta en los terrenos de la antigua Covesa. Mira, aquí... Què vol dir això? Aquí el que vol dir... Això constata diverses coses. La primera, que des del govern municipal, de moment, no han traslladat cap tipus de proposta a la plataforma. De fet, van animar els grups municipals a fer propostes en aquesta, que en aquest sentit. Això és el que és greu. I el senyor Montornès va dir una cosa que té raó en el fons de la qüestió, que és a dir, escolti, ara governen vostès, la proposta l'han de fer vostès. Té raó. Ara bé, front la inacció del govern municipal, que insisteixo, de la mateixa manera que la inacció amb el tema de Can Bofill diu unes coses, la inacció en aquest tema també en diuen altres. Deien, tenim una proposta molt bona. Perquè la gent ens entengui, i si no vostè em corregirà, actualment quan entres a Calarnús, a la part esquerra i a la part dreta és on s'havien de fer pisos, al principi del camí dels plataners. A la part esquerra, al principi, l'alcalde va dir que es comprometia a no construir pisos perquè s'hi farà una permuta. Són terrenys que són de Direxis Tuxal, dic bé. A la part dreta, que és on estava Covesa, que ja hi ha una mena de construcció, allà sí que en principi hi haurà pisos. No ho sabem, perquè no ho explica. El que sí que sabem és que el senyor alcalde va dir que ell era l'única garantia, això en temps d'eleccions, evidentment, que ell era l'única garantia de que no es construïssin pisos al parc. Aquesta és la posició que sabem. Després hem vist una altra posició i el que ens haurà d'explicar és quina és la proposta. Jo vull escoltar-la i tinc voluntat d'escoltar-la. Però entenc que vostè ha fet algun tipus de proposta a la plataforma. El senyor alcalde el que va dir és que féssim nosaltres propostes. I jo el que estic intentant és posar-me d'acord amb altres grups municipals per tal de fer una proposta raonable de permuta i que ningú ho entengui malament. És a dir, de la part dreta, eh? S'ha de fer una proposta raonable, perquè entenc que hi ha una voluntat, perquè tots els partits polítics han signat una moció dient que no volen pisos allà, però no val dir no vull pisos. El tema és quina permuta raonable es pot fer per tal que no hi hagin pisos. I quina permuta raonable es pot fer? Aquí s'hauran d'analitzar els diferents terrenys de titularitat municipal i veure com es pot treballar el tema. Però insisteixo, no és un tema que el PSC hagi d'agafar i dir doncs això és així. No, no, no. Nosaltres tractarem, estem fent una recerca, parlarem amb la resta de grups, crec que hem de posar propostes en comú, però insisteixo, la proposta de debò l'havia de fer el govern municipal. El problema és que, clar, tirar responsabilitats fora, i torno al que deia el senyor Montornès, que sé que ara el tindrem aquí després, té raó. És a dir, el govern municipal no està actuant en quasi cap tema
i està tirant responsabilitats a l'oposició. Que nosaltres les entomem perquè tenim voluntat de govern, eh? Nosaltres, jo tinc clara voluntat de governar i, per tant, crec que això és un repte que hem d'entomar. Ara bé, és ridícul tenir 18 regidors i demanar-li que la feina la fagin els regidors de l'oposició. Fernando Carreda, president del grup municipal socialista, moltes gràcies. A vosaltres. Per venir fins aquí.